Em dic Bernat Joan i Marí, som a les bateries de Silla Grossa, a Eivissa, i bé, què és Stepan aquest cor de Magrana? El dia, no sé exactament la data, però a principis de juny del 2022, a l'inici de la invasió de l'exèrcit rus d'Ucraïna, la població de Mariúpol, una part important de la població de Mariúpol es va refugiar en el teatre. El teatre era un monument històric nacional. Pensant potser que allí no els bombardejarien. Hi va haver un bombardeig i varen morir més de 400 persones. Això és, d'alguna manera, l'element que dona sortida a tota una reflexió sobre la guerra, què suposa la guerra, i encreuam en aquesta peça de teatre diferents situacions bèl·liques, la majoria del Caucas o de l'Orient Mitjà, que en definitiva tenen elements comuns i elements que d'alguna manera podríem considerar com universals. Darrere això hi ha, evidentment, una reflexió sobre com l'espècie humana es comporta, sobre com ens comportam uns amb els altres, i hi vol haver també una mica d'esperança, però no és una esperança crítica. De fet, queda tot prou obert com perquè cada un pugui treure les seues pròpies reflexions. Malauradament, això està escrit fa temps, fa mesos, però malauradament la guerra, en el moment que tu, lector o lectora, agafis aquest llibre en les teves mans, segurament estarà exactament igual d'actualitat, per desgràcia, que en el moment en què va ser concebut. Esperem que la consciència crítica de la societat civil sigui, amb el temps, prou potent per acabar-ho evitant.